Un cos de 42 kg de massa llisca sobre una superfície horitzontal. Si la força de fregament és de 14 newtons, a quina acceleració està sotmès aquest cos? Per resoldre aquest problema, hem utilitzat aquesta fórmula. Hem substituït la força per almenys 14 newtons de la força de fregament. Però, per què és negatiu? Perquè la força de fregament sempre va en sentit contrari en el que va el cos. A continuació, hem substituït la massa per els 42 kg que pesa el cos. Finalment, el resultat és menys 0,3 metres segon al quadrat, per tant, el cos desaccelera.